A. Casa de Miquel. Avui en Jordi i la Júlia van a casa del seu veí, en Miquel. S'hi quedaran a jugar i a berenar. També jugaran amb l'ull de vellut, el gos d'en Miquel. En Miquel i l'ull de vellut estan molt contents. I a què jugarem, Miquel? Doncs el que vulgueu. Au, passeu, passeu! Al jardí de la casa d'en Miquel hi ha un pi i una alzina. També hi ha una font i una caseta per al gos. Un de vellut, a la casa no. On voleu jugar? Aquí o a l'habitació? A l'habitació. En Miquel té cotxes, ninos, un garatge, 2 tambors i 1000 coses més. I ara què fem, Miquel? Doncs ens podem vestir de marcians, de pins, de llangartaires, de lleons, de senyors antics, de pescadors amb canya, de búfals amb banyes, el que vulguis. Jan, tu i jo ens podem vestir de marcians, si vols. Vale. Però què feu? Ens estem barallant. Què us voleu fer mal? No. Ah, socors, socors! Hi ha marcians al jardí! Em ve que està tornant boja! Sí, senyor policia, tinc marcians al jardí. Són verds i tenen 6 peus i 6 mans. Doncs no sé què dir-li, senyora. Convida'ls a berenar o porti'ls al zoo. Què diu? Que convidi els marcians a berenar? Que els porti al zoo? Vostè és un mal educat. Escolti. De què ens disfressem? Ens podem posar els vestits de pins. I quants tens? Nens, és l'hora de berenar. Us porto una mica de formatge, de pernil amb pa. Uf, com pesa el berenar. Nens, qui vol berenar? No hi són? M'havia semblat que sentir-los al jardí. Qui deu haver plantat aquests pins? Que por! Ull de vellut, però tu què ets? Un pi, un gos o un porc? Ah, ja està.